Aquesta actuació de dos joves fent human beatbox, és a dir, ritmes amb les boques, és una de les moltes activitats que s'han celebrat al pati de l'escola del Parc de les Aigües el dissabte 17 de setembre. És la Fira d'Entitats del Centre Històric de Figueres que ha comptat amb la participació d'una vintena d'associacions de tota mena. Hi ha hagut xerrades, exposicions, demostracions, actuacions, balls... Some brings the corona, boss dog, I give it to her right, and she like it, she gon' make it like a sidekick, is it, one of the coolest of fool on the floor, I whispered in her ear, come here, you ready to go, hey yo nephew, won't you come off your keys, and sing a little song for the ladies, you know what I'm talking about, let them know how we feeling right now. Al llarg d'unes 6 hores hi ha participat gent de totes les edats, tot i que els més joves han estat els més actius, sobretot en les activitats esportives. L'alcalde Santi Vila i la regidora de Cultura Mercè Castelló s'han apropat a la fira per fer el lliurament de medalles i trofeus del campionat de futbol. Les entitats han compartit també degustacions de menjar i begudes per agafar forces i seguir el ritme de totes les activitats. Un exemple, posar-se un cap gros a l'estand dels Amics dels Gegants o fer unes passes damunt d'una xanca, tot molt ben rebut pels assistents. Hola, em dic Iman i vull dir que aquesta festa és molt divertida. Hay algún rapero que canta con la popola, se juega por todos lados, hace famoso y todo el mundo dice que mola. De repente puede ser que brille, si le gusta a toda la gente, entonces que se maquillen, solo tienen los tenis, con la taza sale la lengua de todo lo que hablan, y además yo tienen lema. També ha tingut molta requesta una xocolatada per la qual s'ha creat una llarguíssima cua. I els més grans han pogut recordar com Figueres vivia les activitats al carrer al segle passat. Entre les moltes fotografies exposades, una actuació de la Trinca al carrer de Peralada.